Fa 80 anys va néixer una dona que el règim franquista va voler esborrar i censurar, que l'espanyolisme va voler silenciar i que a molts encara els incomoda i que no saben com encaixar. I tot perquè deia les coses pel seu nom. Una dona que va defensar Catalunya, la llengua catalana i les dones quan fer-ho tenia un alt preu. Avui recordem a Montserrat Roig. M'han dit feminista, antifeminista, marxista, massa de dretes, massa d'esquerres, massa provocadora. El 13 de juny de 1946 naixia a Barcelona Montserrat Roig, escriptora, periodista, feminista, antifranquista i una de les intel·lectuals catalanes més destacades del segle XX als Països Catalans. Mentre el franquisme perseguia la llengua catalana i intentava esborrar la nostra identitat nacional, ella va decidir escriure en català. No perquè fos fàcil, sinó perquè era la seva llengua, la llengua del seu país. De ben jove va participar en la resistència universitària contra la dictadura. A la Caputxinada del 1966 s'implica en els moviments antifranquistes i acaba militant al PSUV. Però mai no va ser obedient de partit. Quan va veure dogmatisme i contradiccions, també va plantar cara als seus. L'any 1970 participa en el tancament d'intel·lectuals al monestir de Montserrat contra el procés de Burgos. Mentre molts callaven, ella ja hi era, donant la cara, participant, comprometent-se i arriscant-se. I això no era simple retòrica. L'any 1968, Montserrat Roig va ser detinguda per l'organització d'una manifestació clandestina contra el franquisme. A les comissaries de la dictadura va veure de prop la cara més fosca del règim, la repressió, els abusos i els maltractaments policials contra aquells que lluitaven per les llibertats nacionals i democràtiques. Aquella experiència no la va fer callar, la va fer encara més combativa. I si una cosa defineix Montserrat Roig és que va entendre que sense memòria no hi ha nació. Per això va investigar i publicar Els catalans als camps nazis, recuperant la història dels catalans deportats que l'estat espanyol havia condemnat a l'oblit. Una obra monumental que encara avui és una referència. També va ser una pionera del feminisme català. Quan encara incomodava parlar dels drets de les dones, ella ja denunciava el masclisme, fins i tot dins els sectors més progressistes. Va demostrar que ser catalanista i feminista era una necessitat. Que mirin la vida política en aquest país. Quantes dones hi ha a la vida política en plena activitat. I si no n'hi ha, que es preguntin per què. No pot ser que la dona sigui una superdona. Que si elles volen treballar, tenir una professió el dia de demà i al mateix temps tenir fills, que es preparin, perquè les dones continuen fent totes les feines. Montserrat Roig representava una Catalunya culta, conscient, orgullosa i rebel, uns països catalans que no demanaven permís per existir. Montserrat Roig va morir el 10 de novembre de 1991 amb només 45 anys, però més de 3 dècades després continua recordant-nos que la llengua, la memòria i la llibertat no es regalen, es defensen. I avui, quan encara hi ha qui intenta menystenir la nostra llengua, reescriure la nostra història i convertir els països catalans en una simple regió sense identitat, la seva memòria, el seu llegat i la seva veu són més necessaris que mai. Si creus que figures com les de Montserrat Roig haurien de ser molt més conegudes i recordades als països catalans, comparteix aquest vídeo i segueix-me. Que la seva veu es continuï alçant allà on molts voldrien silenci. Honor i glòria a Montserrat Roig.